Ens coneixem ja de fa un temps. Com estàs del control després de totes les coses que hem fet? He pogut millorar molt i tics que abans tenia, com podien ser tics més enfocats a sorolls o per exemple, tics coses amb les mans, els estic aconseguint reprimir molt en general perquè la meva impulsivitat, que és la que em provocava, està molt reduïda. Molt bé. Quines coses pots fer a la vida que potser abans no podies fer? Si intentava sortir al carrer, el més probable és que em costés molt perquè quan sortia em venien sorolls superforts i això tenia la pròpia vergonya que em generava, la pròpia pressió que em generava jo mateix, per exemple, per aguantar aquests tics i que la gent m'escoltés, els tics, o coses d'aquestes. Crec que per la societat sí que és important saber que a vegades la síndrome de Tourette pot arribar a ser molt intensa. Explica'ns una mica fins on vulguis explicar aquells tics, aquelles conductes que més t'afectaven en el dia a dia. Mira, els tics que jo tenia més incapacitants, sorolls que podia ser en qualsevol moment o qualsevol dia o qualsevol hora o en qualsevol lloc, com per exemple, jo què sé, fer així o fer coses així, però ja molt més fort, lògicament. El fet de coprolària, que és un terme que és com les paraules obscenes o malsonants o com es digui, amb les mans també venia molts gestos. Tot el que venia vocal també passava amb els gestos de les mans. Fer alguns gestos que tenien un significat una mica inadequat o agressiu. Em costava molt controlar això perquè la impulsivitat la tenia sobre els núvols, com dic. Després deixa'm que et pregunti per una cosa, perquè òbviament és una cosa que a vegades pels metges, i no són només pels metges, sinó que realment és una conducta que pot donar problemes i que passa en moltes persones amb un Tourette greu, com el que tenies en aquell moment, i és aquesta necessitat de donar cops, o de trencar coses. Això, que donava cops, per exemple, a un vidre de la meva habitació, per exemple, que podia donar un cop a la finestra del cotxe, i això, al cap i a la fi, no només em podia fer mal a mi, sinó que també podia fer mal a l'entorn o a... Vam intentar molts tractaments, però alguns pacients tenim una limitació amb els fàrmacs eficaços, això és una llàstima, i en el teu cas et vam dir, Josep, creiem que fa falta per tirar endavant fer l'estimulació cerebral profunda, que és col·locar 2 elèctrodes en una part del cervell que es diu globus pallidus. Com ho vas viure tu, això? Doncs, la veritat, com estava fart, com estava cansat d'aguantar tants tics, perquè, òbviament, això desgasta molt i cansa mateix a una persona, lògicament. Molta gent diria, però, ostres, ho tindria que pensar molt bé si vull operar o no, però jo, al principi, ja, la veritat és que tenia, no sé si dir-ho així, però tenia ganes d'educar-me perquè estava molt cansat. Quins són els símptomes que diries que més han millorat? Els tics, per exemple, de la coprolària, els paraules malsonants, això ho tinc pràcticament, ho tinc molt controlat. El tema dels cops amb el puny o coses d'aquestes ho puc controlar també molt millor. Acabes trobant d'una forma o l'altra certs mecanismes, certes tècniques per poder controlar aquests petits, perquè ja són petits, aquests tics lleus que em queden, acabo trobant certes tècniques o mecàniques per controlar-ho. Quines esferes de la teva vida has reconquerit una mica, Quins aspectes has tornat a conquerir, quina part de la vida pots tornar a viure bé? Doncs mira, ara mateix, com ha dit, estic molt content perquè estic podent fer un munt de coses i el fet de poder tractar una cosa com el Tourette, que a moltes persones, nens, adults també, lògicament, per exemple, a través de la pel·li aquesta, com he comentat que és incontrolable, que altres persones, que altres persones coneixin aquest síndrome perquè si una vegada, jo què sé, veuen un Tourette, una persona amb Tourette, o al carrer una persona amb tics, ho poden comprendre, lògicament molt millor conèixer això i puguin fer un cop de mà fins i tot a la persona si ho necessita. Jo crec que quan més puguem divulgar i fer conèixer el que deies tu, les complexitats del cervell i comprendre per què a vegades la gent té conductes o té tics que són difícils de comprendre, això segur que ens ajudarà com a societat. Sí, d'acord. Moltes gràcies. Gràcies a tu, de veritat.